petorrets i petorretes! Ui, vos duc la segon part del xoc de pijames. Ui, arriben els bombers. Voleu veure què passa? A jugar! ¡Ayuda! ¡Socorro! ¡Auxili! Ja estem així! ¡Vamos arriba! Anem a salvar-nos, corre! Tu, mira, puja així, puja! Corre, al cotxe! Al cotxe! ¡Ayuda! ¡Por Corre, aquí favor! aquí busquem ara busquem esta xiqueta! Corre, corre! Gracias. Salve, puja la muñeca que corre! Ja la tinc! Corre, ja la tinc! Ja estem passant! Anem a veure si queda algú! Sí, anem a veure si queda algú, a veure, ningú per aquí. Però si tampoc queda ningú! Crec que estem ja tots... Bien, ja estan totes! Ho he aconseguit! Uf, gràcies a Déu, menys mal que haveu arribat a temps. Estàvem molts assustades. Quan vàrem rebre la quidrà, vinguérem correguent i diguérem tenim que salvar a aquestes xiquetes. Estava molt assustada. És que no te preocupes perquè els bombers sempre arribem a temps i volem salvar-vos a totes. Se mos ha ocorrit fer roses i no ha eixit molt bé la cosa. Clar, perquè és que no teniu que cuinar a soles les xiquetes sense un adult. Són els adults, però no patisques. Ai, vale, menys mal. Voleu quedar-se? Oh, sí! Sí, anem a fer una festa tots. Vale, sotelem, gràcies! Yupi! Vaig a ficar-me cómodo en esta caïra. Sí, anem a ficar-les totes ahí. Mira, senteu-se. Oye, i no teniu ningun amic més? No voleu convidar a ningú? Sí, Pues per ara que favor. estic pensant, igual podria vindre també el Pato. Vaig a tocar-li. Dóna'm el seu número. El pato. Així tens. Ai, que guai. Qui és el Pato? Que ràpid! Hola, ja estic així, soc el Pato. Hola, que Com ganes. esteu? Encantat. Molt bé, i tu? Què vos ha passat? Pues mira, se mos ha cremat la cuina. No me digues, com ha passat això? Perquè hem fet unes roses a soles, sense adults. Me cachis. Pues ara estic pensant que anem a fer una cosa. A veure què vos pareix. Com ja hem xuat un rato, mos estan quitrant frío. Un altre incendi. Tenim que anar-nos ràpidament perquè ve un altre incendi. En sèrio? Sí, no ho hem passat molt bé. Moltes gràcies. Xiques, ja va sent hora de dormir, no? Sí, estic molt cansada després de tot el que ha passat. Ai, Se repartirem en dos llits. sí. 2 dalt i 2 baix. val, jo he portat un sac. Bé, pues anem a fer aixina. Bona nit, xiques. Bona nit. Ai, anem baix, Sí, corre. anem. Que estic molt cansada. Adeu. Ai, vale, mira, així està el llit. Sí, és supercòmodo. Tu dins i jo fora. Val. Uf. Estic morta. nit! I no oblides subscriure't al canal.